Que bonic recordar per un moment de quan érem infants d'aquell bon temps. Que bonic recordar per un moment. En l'estiu tot el món viu, això, Marcel. Això. Eh? Sí, senyor, sí. Bueno. Ja hem entrat en el mes de... Bueno, juliol. Estem ahí, mes de juliol. La meitat, ja. Ja ha passat l'Equador. Ja han fet bous de... No, a l'Equador sí. De l'estiu no. No, de, però de la caloreta, de la caloreta, de l'Equador de l'any 7, estem en el 7, hem acabat el 6, el mes passat. Bueno, ha començat en certa normalitat. Jo crec que ja ha sigut certa normalitat de les ganes que teníem tots, perquè virus n'hi ha, eh? Està gent a treballar, sí. Home, a data d'avui, en la Comunitat Valenciana, n'hi ha més de 1.000 ingressats, eh? Més de 1.000 ingressats. El que passa és que diu que no és tan fort com al principi que tinguérem. És més moderat. Ja, però fot. Està ahí. Però fotre... Sí. Fotre, fot. Està ahí. Eh? I, bueno, i ja han començat les primeres festes, que són les de Benavites. Les de Benavites sempre donen senyal de festa a lo que és als pobles de les valls, no, Marcel? Mm. I Almenara també, no? També li influirà, Almenara. Almenara és l'últim de la zona. Sí, però que vull dir que també li influirà el que Benavites comença a tirar ahir els mascleig al cel i els bous, que estan fent bous per castig, no? Bous i balls. Aparells. Això a què se diu aparells? A la Guàrdia Civil hi ha què més? Aparells. Aparella, bous. Exacte, una parella de dos, no? Sí. Una parella de dos. N'hi ha un dicho de antes la Guàrdia Civil anava en les festes, anava al ball i quan feien el parte, quan s'acabava el ball, i totes les parejas se pusieron a bailar menos la que suscribe. Menos que la suscribe. La parella de Guàrdia Civil no ballava. Bueno, se tenien que creure lo que el guàrdia dia. Eh? Todas las parejas se pusieron a bailar, menos la que suscribe. Menos la que suscribe. La parella era la parella Guàrdia Civil. Claro. Bueno, però com en aquella dona... Ai, aquella dona no. En aquella època no n'hi havien dones de Guàrdia Civil. No, eren homes. Però això, clar... Ara que avui ja estan emparellats. Avui igual ballarien, Sí. Igual alguna parella ballant... Ballant, mira. Ballant, eh? Sí que pot ocorrir. No, si tenen que llevar la porra i deixar-la en algun lloc. Saps? Perquè, bueno, no s'embrutem, no? No, Marcel, no s'embrutem. Anem a la faena. Perquè estem en els refranys, però almenys del mes de juliol. Mes de juliol. Bueno, la caloreta ja va apretant. El mes de vacacions, també, per alguns. Bueno, vacacions a rogles. A rogles. De totes maneres, te tinc que dir que el tema este de les vacances, la gent, com les festes, que t'he comentat a des, amb molta il·lusió. Vacances, molta il·lusió, perquè han tingut 2 anys que tenim amb dificultats, no? Si tenen gana de voler. Però en vez d'anar en 15 dies, estan retallant a 4, 5, 6, algú se pot estirar i aplegar les 7 dies. Per què? Perquè s'ha duplicat el nivell de vida. Clar, un hotel ara costa l'habitació el doble de lo que valia l'any passat. El doble. I si vas a comprar una sombrilla, la sombra val el doble. La sombrilla és igual, però la sombra... Mala sombra. Aquesta és mala sombra. Van a eixir els cotxes, la gasolina. Bueno. Els cotxes pareix ser que van eixir igual. Però en vez d'estar... El recorrido és més curt. En vez d'estar 15 dies fora, tornaran a casa... No a plegar.
Això que diuen per Nadal, vuelve por Navidad. Sí. No. Vuelve a casa por no Navidad. Res. No se xala ni, el, res, ni els ous, se xalen a casa, que plou massa. O sigui que, bueno, s'està complicant això, Marcel. Sí. S'està complicant. I ja n'hi ha qui ha estat ingressat i tot, de, sí, en les valls, també. Home, sí. Clar. Però de però el Covid, eh? Ah, per el Covid. Sí. Ah, per el Covid. Que passa és que diuen que no està tan fort com... És més suave, però ja. És. És? Està ahí, està ahí. És. És, sí. És. No pots confiar-te. No te pots confiar, perquè si arrastres de darrere alguna relíquia de problemes de salut... Si no tens reserves, pues l'agarres més pronte. Si no tens reserves, saps què passa? S'apaga el cotxe. Sí. O no. Si fiques la reserva ja, és que ja no... Ja està apurat. Gasolina poca. Poca. Bueno... Bueno. Entrem en els refranys de juliol, Marcel. Sí, què venen, calenteig, estos? Estos sí, vindran calenteig, no? Calor. I per la terra, bona. Per la terra, bona? No, per les llavors, bona. La calor i... Bé. Bueno, serà bona el fruit que puga eixir, la verdura, la betualla, però la temperatura no, perquè allà a la Marxal... I el sol, que el sol fa moure també la betualla i tot el... Sí, però el llom té el crema, eh? Bueno... Tira-li, Martí, comença per el dia 1. Dia 1, és divendres. A primers de juliol sembraràs el fesol. O sigui que a primers de... ara és per plantar el fesol, el batxoque serà i tot el... O sigui que ara per festes de Benavites... De Benavites hi ha que plantar. O sigui que hi ha que fer les dues coses. Plantar el fesol i anar al bou. I al mosar i a la festa. Exacte. A Benavites. Exacte. Bueno, dia 2. Dia 2. Per juliol, la corbella al coll. Ah, això serà per la brossa, per anar limpiant. Per anar netejant, perquè no n'hi ha res per a... Perquè la corbella que s'utilitza? Per netejar la herba, no? Per netejar i segar. Per segar. Per segar la herba, també. Quan tenien animals, pues, segaven en la corbella. Però esta, en este, la corbella. A l'entrada de juliol sí. Ja va bona herba, no? Ja està, ja. Ja n'hi ha fa calor, que entonces va més a pressa. Va més a pressa. I tallaven la herba així a verdeta perquè el cavall... Sí, el cavall i els animals... Herba... Herba tendra. Mm. Herba tendra perquè... I el borrego que teníem en casa, no, i conills... No, en totes això. Les cases n'hi ha un borrego o altre. Sí. Abans en llana, ara no sé com és, ara no sé com és el borrego. Ara no s'esquilen. Ara no s'esquilen. No, no. Bueno. Li cau a soles el pèl, li cau a soles. Dia 3. Nit de juliol, pluja no mol. Ui... Ah? No vol aigua ja. No vol aigua. La nit de juliol, pluja, no en vol. O sigui que no convé que ploga. Bueno, no convé no, perquè no ho sabem, si plou o no plou. Això, nosaltres no manem. O sigui que no... Però que no és aconsellable. No és un bon moment. No és un bon moment. Deia 4. Al juliol, tota la roba al vol. Ah, clar, en mitja horeta se seca. Com? Estendre la roba i mitjoreta no plegar. I les llavaures d'avui dia? Les llavaures. Que ja te les trauen quasi seques. La roba, me refereix a la llavaura, no? Perquè tu te recordes allò de Vicenta Cassio, no? Sí. Que la dona li havia dit, ara quan jo estens la roba, la llavaura. I si plou o no plou. Bé, el dia juliol, el dia 5. El dia 5. El juliol, l'amo del sol. Ah, clar. El sol és quan apreta, és l'amo. Juliol apreta molt el sol. El sol, el caloret. De totes maneres, en guany, en juny sí, també ha apretat, eh? Apretat, també. Alguns dies sí. també. No ha hagut primavera, en guany. Del d'hivern han passat a l'estiu. De prima han passat a grossa. No hem anat augmentant progressivament. Bueno, dia 6. Per juliol, els temporals a la posta del sol.
a la posta del sol que venen les tronaes temporals. Temporals. Xivarals. A la posta de sol. A la posta, quan va tancant la vespre cara a la nit, entonces ben, venen les plogudes. Estos refrans que nosaltres no entenem, Marcel, que no assimilem, sí. Si n'hi ha algú que ho sap... Que mos ho diga. A part de que mos diga que burros són, sí. que mos ho diga. Quan te veig per el carrer, diga, Marcel... Ese refrán que has dit, no és que l'ha dit jo, és que era... En algun temps tenia el seu significat. En un sentit. Al millor avui, pues, això no pega. No pega. Ara, ja. Quan mos escolten, diran, que torpes són aquestes. Per cas, estem parlant de, jo què sé, jo tinc ara 70 i pico d'anys, ja veus si fa anys que estic replegant-los. El pico, de 70 i pico, sí. Passaràs a 80 i pico, no? Sí. Dia 7. Dies, En juliol, veure i suar i el fresc debades buscar. A veure, juliol, veure i suar i el fresc debades buscar. O sigui, que vol dir que si sues, doncs tens que buscar la fresca. Clar, fresquet. Va buscant la ombra. Va buscant la sombra. A la sombra s'està bé, si fa iret. Se pot aguantar. I la marxal... Tu fiques a l'ombra de la barraqueta i estàs prou bé. Demà és que ara a la Marxal també n'hi ha poc. No n'hi ha... Home, doncs per això... En l'època que havia hagut, que n'hi ha ben buf. Allò... Mils i mils de pessetes que se guanyaven. Però i de gent, i de gent. Melons, batxoques, tomates, jornals. Però ha canviat el món. Ara, si n'hi ha algú que planta, ixe, sí. Planta pa tots. Pues sí. Perquè n'hi ha qui baixa a migdia sí. No n'hi té, però... Neté. Tindre neté. No planta, però cull. Però cull. Bueno, dia 8. Dia 8. Qui fa cols en juliol en menja quan vol. O sigui que en juliol planten les cols. Qui fa cols... Ah, bueno, ja estan fetes. Qui fa cols en juliol en menja quan vol. Dia 9. Dia 9, Marcel. Per juliol... Tampoc bull el perol. Per juliol, tampoc bull el perol. En poquet té prou, perquè fa calor. L'ambient està calentet. Només sense foc se calfa. Sí. Home, a vegades tires un ou, tires un ou a la vorera. I a el cotxe. I al cotxe. El cotxe i se fa. I de se fa, de se fa. Bueno. Igual que siga l'ou de gallina. Igual. Tu fiques l'ou allí damunt i notes. La calentoreta la notes. Dia 9. Ara, dia 10. Dia 10. El que no bat en juliol, no bat quan vol. O sigui, el que no bat, això és quan fan la pala que triaen en l'era, no? Serà. Claro, o vaig ahir o ja no podràs. Sí, ja no podràs. Si no, no. No podràs. Dia 11, dos palets. Si en juliol no trona, fam a la porta. Ui. O sigui, que tenen que vindre... Antes sí que venien les tronaes. Ara no ho saps mai. Si és tronaes de 10 minuts o 15. Sí, però ara no ho sabem. Ara igual trona en l'hivern que en l'estiu. O que no trona. Ha canviat molt. No, però ja és... Al principi del mes, no primers tronc. Dies del mes, ja has nomenat algo de tronaes a la manèixer. A les tronaes. Venen les tronaes. Dia 12. Per juliol, pobres del que estan al sol. Amigo. I a mateixa, i en Santa Bàrbara, estan els obrers i fa un solondro que estan pobres allà, en tot el sol. No és tots. Bé, tot clar, el món, ni en l'horta igual. Tots els que estan al sol. Pobres dels que estan al sol. Sí, o sigui, que se patix. En el mes de juliol... Per això t'he lliure... dit que els llauraors allà a la Marxal, pues, tu saps lo que el llom com el tenen? Tenen que anar molt matí i pronte a replegar. A retirar. Dia 13. Juliol sense rosada, de la pluja amenaçada. Ah, sí? Juliol sense rosada, du la pluja amenaçada. O sigui que si no n'hi ha rosà, la pluja... Pot vindre una pluja, no?
sense rosada. Bueno, estos últims dies... La pluja amenaçada. Estos dies ha estat així nubulós. Sí. S'han tingut nubulós. I alguna ruixonet i algun tro, també. I algun tro. Sí. Sí, sí. I no t'has percatat tu, Marcel, si ixa nit havia hagut rosar? Pues no. Pues això ja ho tens ahir per apuntar teu. Pues sí. Per tindre-ho en compte. Dir, xa, jo ho tindré en compte. No n'hi ha per rosar. No n'hi ha per rosar. Tu que tals el matinet, tu que tals el matinet, mires a veure si n'hi ha rosa. Se veu, se veu. Bueno, hi ha 14. Així tenim esta, que està un poc dudós, al meu entendre. Mm. Agafa el cabàs i ves al mallol. Ui. Jo no sé això del mallol, què serà. Bé. No sé, a l'Amacent o... Agarra el cabàs. Fa poquetes dies... I ves al mallol. Que fa... El tros o la partida o... Mallol. No sé, què és el sequiol? Per limpiar el sequiol. Sequiol o el mallol. Ja veurem si n'hi ha algú que ho ha sentit o si mos diu alguna cosa. El Tour de França és el començatà, això que estem el mallol. Això és el mallot. El mallot. No res, el que han dit abans. Ja si algú ho sap... Ja mos ho diran. Que mos ho diga o que vulga. Bueno, a quin dia se n'anem? Al 15. Al 15. Ja estem quasi a la meitat. En juliol, ni dona ni caragol. Hola. Ni dona... Ni caragol. Els caragols en juliol no són bons. I la dona és tot l'any, no? Igual que és menor de tot l'any. No sé, jo ja mos dirà algú. No, però ni els caragols... Ni dona ni caragol. Perquè si plou una miqueta, el caragol ix en juliol. Claro. Que si hi ha juliol, n'hi ha. I quan regaven també a manta, també se'n feien de caragols, de la humitat. Bueno, ja mos direu altre... Ja ho preguntarem això als especialistes. Sí. Però els especialistes tenen que ser especialistes de caragols i del tema de les dones. I de dones. Perquè, clar... Perquè ni dona ni caragol, ahir n'hi ha alguna algo. Algo n'hi ha. Algo que no quadra. Algo que jo no conec. Vale. Dia 16. Dia 16. Si fos el mes d'agost seria Sant Roc. Dia 16. Això ja passa, ja vindrà. Ja vindrà. Vale. Dia 16 de juliol. Per Santa Cameta tothom menja carneta. Hola. Hola. Per Santa Carmeta, Carmen, vol dir Carmen, tot l'home... Tothom menja carneta. Tots mengen carn. Tots mengen carn. Tots mengen carn. El 16... és que és la Mare de Déu del Carme. Clar. Però no sé si per aquella època, perquè crec que la Mare de Déu del Carme el canviaren de fecha. Bueno, Sant Enrique segur que el canviaren. Enrique Santana... El canviaren. Es canviaren. És fàcil que... Que Sant Enrique fora el 13 i ara... Sant Enrique, sí. El 13. Però ara crec que és el 15. És el meu sant, però com jo no celebro molt... Perquè era Sant Enrique i Sant Anna, eren els pares de la Mare Déu. De qui? De la Mare Déu. Ah, sí? Ui, Sant Enrique i Sant Anna. Jo no m'havia enterat. Sí? És que no havies anat a la boda. Què va? No t'havien convidat. Això, en aquella època ja passaven coses que complicades, no? Era Sant Enrique i Sant Anna. Pareix que això s'haurien canviat que Sant Enrique. No, era Sant Joaquín. Sant Joaquín i Sant Anna. Ah, era Sant Joaquín? Sant Joaquín, sí. Aclariste perquè és de quartell. Havia agarrat jo Enrique i Enrique no té res que voler. I és de quartell, me pegaven un barandel a l'entrada. Era Sant Joaquín i Sant Anna, que és el dia 26. El dia 26 de juliol. Pues a l'Enrique sí que el canviaren, del 13 al 15. I això no ho sabia jo, no estava jo al corrent. I... A mi m'ha vingut Sant Enrique, doncs ell de Santana. Home, jo ho sé perquè mon pare sí que celebrava, poquet però ho celebrava. Perquè tu eres Enrique. Jo no que Enrique, però mon pare sí que celebrava algo, però no molt. I un any
anava a celebrar el dia 13 i ma mare diu, no, ara no és 13, ara és 15. Ui, me cago, ja m'ho porten de cul, així, no? Tots els que anen a felicitar-te al carrer. Exacte, diu, torneu. Torneu. I per això recorda el canvi. No me preguntes l'any, què va ser? Sí. I no me preguntes per què? No, jo tampoc. Home, si vols preguntar-me, m'ho preguntes, però... Però... No tinc ni idea, no? Sí, que n'hi haurà algú que ja li preguntarem al capellà. Ja li preguntarem al capellà. Ja li preguntarem a Guillermo. Perquè Guillermo, bueno, deu de saber-ho. Guillermo deu de saber-ho. Dia 17. Diu el blat al sembrador, al juliol estaré amb vos. Amb vosaltres, ho hem de dir. O sigui, que en juliol sembrador i blat tots junts. Tots juntets. Vindrà la sega, que serà la sega de juliol. Exacte. El blat. Exacte. Que segons la zona, ve antes o ve després. Ah. Perquè quan nosaltres pujàvem a Mosqueruela, així baix ja estàvem sembrant i més amunt per Cateruel encara estava tendre. El fred no... Això es collien més tard, la segaven més tard. Allí fa un munt de fresqueta. Dia 18. Si vols bons naps, per juliol sembraràs. Ah. El juliol se veu que és el mes de l'agricultura i betualles. Sí, se veu que és, clar, el sol, la calor, és el que mou. I no, la calor, està parat. La calor mou moltes coses. Sí que mou. Bueno, dia de neu. Un pare nostre a Sant Arnau perquè es tanque el vent en clau. Això és que farà aire també per Sant Arnau. Ah. Farà aire a últims de dia de neu de juliol. Això, però sí, faran aire, però és que avui no pots prendre calendari. Ha canviat tot. No, però això ja ho sap, però la gent, que nosaltres sí, estem llegint refrans de quan passava, quan passaven les coses. De antes, des de poden fer, si tu tens 70 i pico, sí, pues pot fer 70 i pico. 70. 70 i pico. Bueno, dia 20. Pluja per Santa Margarita, pluja maleïda. Ui. Si plou per Santa Margarita, o sigui que si la collita no està a replegar, això voldrà dir que si plou, pues maleïda. Ah. No s'ha fotut la collita. Crec jo, que serà això. Pluja per Santa Margarita, pluja maleïda. Pues fàcil ja, que ja, se quede. Ja ho preguntarem a Margarites. A Margarites, a veure per què. Ja ho preguntarem a Margarites a veure què mos diuen. Bueno, dia 21. Per juliol, a l'era sol fer bon sol. Exacte. Sí, clar. A l'era i a vora mar i a muntanya també. A muntanya. Juliol se veu que és de... Sí. De castanyes, el sol. Sí. I aquest dia és Sant Llorenç, el dia 21. Mm. 22. Per Santa Magdalena, la nou i l'avellana plena. Ah? Ah. Santa Magdalena, la nou i l'avellana plena. Plena. Això que vol dir que la nou... Serà la collita? La collita o està plena. Perquè se colla en octubre, no? La nou. Ui, no ho sé. Sí, me veig que és en octubre. I això? Collen. En octubre, què serà? Que si se veu ja que... Santa Magdalena, la nou i l'avellana... Això voldrà que estarà quallà ja en l'arbre. Sí. Que estarà ja feta. Ja se veurà la producció que va ser, no? Sí. 23. En juliol val més ser a la sombra que al sol. Home, això està clar. El careto, de la forma que apretar... Això no fa falta ni que li ho digues. A la meva Pepa, jo no li ho he ensenyat. M'entens? Ella sola se'n va a la sombra. Els animals tots, els gats, tot. Per ficar la llavadora sí que li ho dic. Pepa, veig si fiques la llavadora algun dia d'estos, no? Això sí que li ho dic. No me fa cas. Però di-li-ho, li ho dic. Però per ficar-se a la sombra, però per la sombra no li ho dic. I ella se'n va a la sombra, té collons, eh? Té collons. Els gossos, tots. Home, la Pepa és una gosseta, perquè ho sapia. No sé, penseu que tinc
una criada que li diuen Pepa, perquè saps el que m'ha passat? T'ho ha contat alguna vegada, Marcel, el que m'ha passat, en Pepa? La gossa? La Pepa, la gossa, sí, no tinc altra Pepa ja. La tindria 4 o 5 mesos i no parava de xuplar-me el peu, ahí, el dit, sí, i tal, sí, sí. Era l'estiu, el mes de juliol podia ser. La suor. Finestres obertes, claro, la suoreta, però potser està salada, com està saladeta, a la Pepa li avellia la xuplaeta, no? Li avellia la xuplaeta. I jo ja estava fart ja, que, Pepa, i ja de xuplar-me, colín. Clar, tenia les finestres obertes, que era el mes de juliol, i passa un, i és rei, ja, a veure, que no estarà bé, ja, sí que te lluiràs, i jo no li havia dit res, que se quedara ell en lo que volguera, però era Pepa l'animalet, no? La Pepa. La Pepa. Ara que la tens tancada. Ara no para de xuplar-nos el tobillo, sí. Ja tinc que ficar-la. Jo l'ha ficat a l'ombra, l'ha deixat caure. Però s'alegra, quan te veu s'alegra. Jo veig que si ja ens hi ha més en ver. Saludar, per això la tenim... Simpàtica. Sí, la tenim que ficar en una altra habitació perquè de tant que s'alegra no mos deixa estar. Alegra les visites. Alegra, te les alegra. Bueno, dia 24. Exacte. Per tindre bona col, planta-les per juliol. Ui, les cols també. També, tenen que estar plantades en juliol. Se veu que juliol és l'any de la moguda. De la betualla, ja ho han dit. De la betualla. De la betualla. 25. Verdes o madures, per Sant Jaume, figues segures. Bueno. Les figues de com se diu? Les figues de juliol, no. Juliol bacores, no? Sí, algo d'això n'hi ha. Sí. Però... Jaume, figues segures. Verdes o madures. Per Sant Jaume, figues segures. Sant Jaume... el 25, claro. Home, que és un quartell, allí les figues van que xuten. Sí. Mira, aquesta setmana és la festa de quartell. Claro, ja t'ho estic dient. La setmana que cau, el 25, i aquesta setmana són les festes de quartell. O sigui que el 22 era el bou, i el 25 està en la setmana de festes. El dia 25, jo no sé si cau un dia o un altre. I és també en Galícia, Santiago Apòstol. Però és més fàcil que mos aplegui alguna cosa de quartell que de Galícia. De Galícia és cert. I en quartell, quan ve el 25, les figues estan totes boniquetes. Totes boniquetes. Verdes i madures. Verdes i madures. Totes estan bones. Totes boniquetes. Bueno, 26. Mira, Santa Anna també, festes de quartell. Pluja per Santa Anna ja és tardana. La pluja, si plou ja en... ja no fa efecte, ja estan les collites i tot, estan replegat. Hi ha que dir que aquesta setmana és la setmana gran de quartell. Que és el dia de Sant Joaquim i Santa Anna. Ja tenim a Sant Xuxim ahir. Sí, que jo ha confundit antes en Sant Enrique. I tu li havies donat una faena. Tu no per agarrar a Sant Enrique, perquè la meva veïna, Anna, estava casada en Enrique. Enrique Calvet. Ah, sí. I entonces jo se veu que ahir m'ha enganxat, m'ha equivocat. Ha pensat en Enrique i Anna, el meu veïnat, no el Joaquín. Clar. És el Joaquín i Santa Anna. Ja m'havies endosat un recau. Sí. Però... Ai, algú que m'haurà sentit i haurà dit, Sant Enric no és el pare de la mare de Déu, era Sant Joaquín, Sant Ximo. Bueno, tampoc... No passa res. No és que no passa, és que tampoc se sap, Vaja. Bueno, 27. Quan es cau el juliol, la vinya vol conèixer el sol. Ui. Sol i agost, perquè el raïm que ve en agost, no? Bueno, setembre. La vendímia... Quan està acabant el juliol, la vinya ja vol conèixer el sol. El sol ja li dona vida al raïm. Això vol dir que el raïm ja estarà pintant. Ja estarà pintant. El raïm ja estarà... Està augmentant de tamany. Sí. Estarà aclarit. Perquè ara també lleven les fulles de la vinya perquè li pega el sol.
Ah, sí? Fan el tipus de pulga, lleven fulles i així el sol li pega al raïm. Ah, sí. Que abans no li llevaven les fulles. En Requena ho fan així, no. Jo ho he vist, jo, això. I quan tenien vinyes així dalt, així ha pujat de l'ermita de sí. Faura, i el pla de Marcel, allí, en aquella època no se llevava les fulles. No sé, jo d'això no me'n recordo. El que sí que me'n recordo és que jo anava a les 6 del matí, que ficaven el toldo a treballar el raïm, sí. I les dones anaven allí, i jo, els xiquets, en un plat, una panera ahí al cap, els vam escollint i nosaltres portàvem el raïm al toldo. Però a les 6 de matí de quin mes? De quan era l'època de collir el raïm. Se'n t'apretava el sol en setembre, octubre? En agost seria. En agost. Que és que no venia... me'n recordo que jo he anat, eh? Ah, que igual ve abans, perquè igual que la taronja, no? Ara ja no. Ahí? Ara el collen el raïm, van en caixons i en un camió a l'almacén. I ho fan... que n'hi ha por, així que bé, ne fan, així no ne fan. No hi ha estima, no. Però bueno. Quan eixer el sol. Bueno, dia 28. No és bon juliol si el raïm no té vero. No té vero? Verol. No és bon juliol si el raïm no té verol. No té verol? Verol, això què és? Verol? Bon juliol, si el raïm no té verol... Verol... No és bon juliol, si el raïm no té verol. No té verol, no sé. Si el raïm no té algo, que ja no... Verol. Ja li ho preguntarem a... Ja ho preguntaré jo... Espera que mos escolte el tio, el meu amic, Pepe Policarpio. Ah, sí. Policarpio. Ells tenen raïm per fer vi. Ell fa... Sí, fa la, té la seva vinyeta menudeta allí, sí, tots els anys. Fa la vendímia. Sí. Jo li preguntaré al Poli. Bueno, Verol, apunta-teu, imagina't, si te recordes. Sí que li ho preguntaré, sí. Dia 29. Dia 29. Santa Marta venerada, fui-me trobar posada honrada. Ah, doncs pues, és llarg, eh? Santa Marta venerada, fou-me trobar posada honrada. O sigui que té que anar a una posada, però que siga honrada. Que no t'apreta molt en el preu, serà, que siga honrada. Bé, el dia 29 ja ven les vacances d'agost. Ja. Sí. No sé si estar... és que la posada serà preparar les vacacions. Sí, seria preparar les vacances d'agost. Dia 30. Si no regues per juliol, tot l'any el camp sense dol. Sent dol. Ja. Yeah. Tens que regar en juliol. Tens que regar. Fa molta calor, molta calor. Marcel. Tens que... Tens que regar. Tens que donar-li humitat a... I ahir, a millor, a últims de mes, ja mainarà un poc, també, la calor. Cara, les... No, n'hi ha una quinzena, del 15 de juliol al 15 d'agost... Fa calor. Fa calor. Després ja venen les festes de Faura i ja es comença a refrescar alguna cosa. Ja comença a... Bueno, apareixerà alguna trona. Anem a per al final. Els darrers de juliol, una hora menys de sol. Ah, ja va notant-se. Ja ha mainat. Ja va notant-se que el sol sí. Va fugint abans. Perquè quina nit és la que és la nit més curta de l'any? Crec que ja ha passat, eh? Ja, en juny era, no? En juny. Per ahir per Sant Joan. No serà això, sí. Per ahir per Sant Joan o és el dia... Ja ho diguem, en el mes de juny. Sí. Hi va una nit que era la més curta de l'any. Sí. No sé si és el dia de Sant Joan o sí. Un dia d'ixos, perquè com menys, canvien les coses... Menys de sol vol dir menys sol. Sí, sí. Per lo menos sí, una hora serà. Bueno. Bé, doncs pues ja part del mes de juliol. Ja mes de juliol. Marcel? Sí. No te'n vas de vacances? No te'n vas de vacances? No. D'excursió? Bueno, de vacances. D'excursió, perquè ara és per anar-se ni tornar. Sí. No tenim res, però no, nosaltres normalment se n'anem en setembre. En setembre sí que peguem una escapadeta, 7 o 8 dies, però bé. Ara en l'estiu no. L'estiu, pues, com a les festes també, pues, té dol anar atent, o sigui, en festes, a festes de quartells, t'acostar, ben habites, és que vius les festes de les valls, sense voler, sí. T'apegues. Sí, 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 mira, ahir... Acte en Benifairó. Avui, acte en sí, Faura. En Faura. Bueno, a part dels que n'hi ha en Benavites. I Wagner i la música de Vicente Garcés. Vull dir que se solapen
actuacions i tot. Se solapa. Ara, el dia 16 he vist en el programa Pafaura, a la plaça de l'Hostal, que ve un conjunt de músics i n'hi ha un, Costa, Jesús Costa, i estava de professor en el meu fill, en el conservatori. I està en el grup Oixe, tindrem que baixar aquesta nit, a veure. Bueno, jo baixo totes les nits, també. Sí. Però aquest dia jo, és obligat. Depèn del dia, la situació que me pille, no? Perquè sempre no estic en disposició de poder eixir. Però també, ja que has dit això, Marcel, dir que crec, si no estic equivocat, que dos artistes de les Valls actuen en el cicle de Vicent Garcés. Sí, que és la Elia Casanova, Elia. I la xiqueta, la filla de Vicent Pérez, Begoña, sí. La pianista, sí. En un grup que són tot dones, de pianistes. Vull dir que, bueno, pues en el cicle d'enguany hi ha dos veïns de les Valls que participen. Normalment, tots els anys fiquen o quatre de les Valls, o de Fabra. Està clar que les actuacions són de nivell, sí. I això pues, te dona a veure de que si les actuacions són de nivell vol dir que els músics són de nivell, no? I el local també està adequat. No sents cotxes, ni sents ni una placeta... Bueno, que arreplegaeta i no sents res, no sents que la música. Exacte. Bueno, no és un local, sinó l'espai. Bé, pues Marcel, això, i no res, si vols, recorda que en l'estiu també per tu era una bona època per actuacions i això que sí. Fes, no? Ui, jo crec. Sí que tinc molt en lo de Warner, a fer lo del Maestro Serrano. Sí. Fet un muntó... Què feies actuacions que també les feies entre el mes de juliol i agost, no? I en l'hivern, també. En l'hivern, també? En companyia de Robert Ferrer, sí. Que és l'anècdota eixa que havíem vist... Jo tenia el guió del Maestro Serrano i Robert venia parlant amb el meu fill de temes de música i li dic, Robert, podríem fer això, tu podries ficar la música, jo tinc el guió, i farem això. Va li deixar el guió i a la setmana me ve i ja ho tenia tot programat, la música, totes les peces del Maestro Serrano, totes no, però havia fet un resumen i la vida del Maestro Serrano. I jo feia del Maestro Serrano i ell feia de director de la banda de música. Yeah. La banda de música tocava, yeah. I explicàvem poc més o menys la vida del Maestro Serrano. I ahir tu tens documentació, Marcel? Tens fotos, tens sí, alguna gravació? Sí. Home, doncs estaria bé que algun dia... també te portes una foto i... portes alguna foto... la fiquem en el refrán. I anem, no, o els programes estes que estem fent, doncs fer algun altre programa... Eso es. Que no fora de refrán exclusivament, sinó és que parlar de no sé... Sí. Fer una tertulieta d'actuació... Pues sí. I anar canviant una miqueta d'aires, no? Per exemple, el Teatre de Quart, ara fa 20 anys que s'havia inaugurat el Teatre de la companyia. I ho havien muntat les ames de casa. I com havia estat bé, que havia sigut tot prou bé, va dir, pues fem una companyia de teatre. I feren. I feren, ixe dia feren retratos al viu. I ara un any, això fa 20 anys. Fa 20 anys. 20 anys que s'havia fet. I han dit, pues anem a fer la mateixa obra. Els personatges no, perquè ni aquí no està. I clar. Però volen fer, estan ensaiant ja, i faran retratos al viu. La mateixa que feren quan es començar. La veurem. Sí. La veurem. Això serà per setembre. Pues, Marcel, jo crec que per setembre, per les festes de quart. Sí, clar, la setmana antes, clar, setmana clar, cultural. Clar. Pues farem això, Marcel. Igual xerrem alguna tertulieta de peces que s'han pogut fer així. Canviem un poc el refrán. I anem canviant, no? Sí. Molt bé. Bueno, pues Marcel, que vaig a bé, No te cremes, molt al sol, No. Però... Tens que buscar la sombra. Però no me referís a sol de persona de vacances, no. No. Perquè sé que també vas al terme.
Sí, al dematí, a la fresqueta, a la fresqueta. O sigui que tu... Quan t'apreta el careto, au, a la sombra. Retirar, no? Almoçar a casa. Almoçar segons on me pilla. Ja. Eh? Bueno, Marcel, cuida't, eh? No te cremes, eh? Vale. No te cremes. Bueno, adéu. És no tindré tants anys, és com tornar a ser, recordar és tornar. Aquell temps que ha passat és tornar aquell temps. Que voldríem tornar és tornar aquell temps. Que no tornarà mai.